Club 21, a Ràdio 4. Important escoltar la veu dels experts, important tenir brújoles d'orientació. Aquí al Club 21 tenim la sort de comptar cada setmana amb aquests experts, en concret una empresa important, una firma global d'assessorament estratègic amb serveis com finances corporatives, manejament de consultoria, real estate, estratègies d'inversió en mercats de capitals. Ells tenen un concepte fonamental i és que inverteixen i integren en negocis d'alt valor afegit, per tant, eh, estimulen les avantatges competitives i tenen eh, oficines al, als principals territoris de decisió financera a Europa. Estem parlant de Londres, Frankfurt, Barcelona, Madrid i Andorra a la vella. Tota la informació a levantecapital.es i tenim el seu CEO, l'Antoni Renom. Antoni, benvingut, bon vespre. Hola, bona nit, David, què tal? Escolta, fem una mica avui de filosofia general, de què vol dir aquest concepte mig territori entre professional i personal aquesta cosa de la insatisfacció personal i empresarial. Sempre busquem objectius, sempre volem assolir gols, eh? objectius, mm -hmm. fites, però de vegades aquest inconformisme pot ser bo o pot ser una mica destructiu, de vegades. Eh? Sí, home, la veritat és que és un sentiment que té bastanta mala fama, no? És curiós perquè l'inconformisme o la insatisfacció, més aviat, tenen mala fama i al final del dia amb um, la insatisfacció ens ha donat a grandíssims personatges i grandíssims històries d'èxit, no? Absurdament. Jo sempre parlo, hi ha, hi ha bueno, hi ha en diversos casos, però hi ha una que m'agrada molt, que és el sí? Michael Jordan, no? Sí. El Michael Jordan, que tothom el recorda per ser un dels millors o, per molts, el millor jugador de bàsquet de la història, poca gent coneix que ell el va fer fora de l'equip de l'institut, no el van acceptar, l'equip de l'institut de basquet. Tenien casa... visió, eh? Els que ho van fer, tenien sí, molta sí, visió. Sí, sí, no, jo crec que encara se'n deuen recordar. <laughs> pues, el Mike Jordan va arribar a casa, es va passar tota la nit plorant i el dia següent tenia clar que arribaria a l'NBA. Dius, era eh, una persona satisfeta, no? Era una, per una persona tremendament insatisfeta amb que l'haguessin mm -hmm. fet fora de l'equip de basquet. Llavors, sí. eh, Si aquesta persona hagués pensat que la insatisfacció era un sentiment dolent i que el que tenia que fer era resoldre aquell sentiment, etc etc etc, no haguéssim tingut el Michael Jordan, uh -huh. però en canvi el que va dir és escolta'm, aquesta sensació és el meu motor intern, és el foc del motor intern sí. com per arribar a la NBA. Si tu no m'hi has volgut, ara us demostraré a tots que sí que hi puc arribar. A veure, la història de Michael Jordan és traslladable i, i en tenim 50 milions de casos, eh? Amb... amb fins a l'Abraham Lincoln, que, era, sí. que, que el consideraven poc més que, que mig retrasat a l'escola, no? I després ha sigut un dels grans presidents de la història americana. Crec que en el món empresarial eh, la insatisfacció és fonamental. I, i t'explico per què. Però normalment un, un emprenedor sí. té que ser un insatisfet, un empresari té que ser un insatisfet, un insatisfet amb el model de negoci, un insatisfet amb com està funcionant en un moment donat a l'empresa, els equips, com s'està afegint valor als clients, i l'única manera d'avançar, i tenim milions de casos, mm -hmm. tampoc ens explicarem tots, és ser un insatisfet permanent. Per això dic que jo m'agrada reclamar l'insatisfacció com un sentiment positiu o com una emoció positiva, perquè alimenta moltes coses positives. M'agrada el que dius. En definitiva, el concepte d'excel·lència parteix d'aquí, el concepte de prosperitat i de creixement parteix d'aquí, i, i també és molt important, en el terreny empresarial, tot això es tradueix, Antoni, tot això es tradueix en estructura i equip. És a dir, al sí. final és això, no? Sí, al, al final del dia, ser un insatisfet fa que el que tinguis que fer és buscar altres insatisfets com tu. Exacte, exacte, um, i... un club d'insatisfets. Correcte, jo crec que les millors empreses, si tu mires Google o mires Apple, mira sí. la història d'Apple amb Steve Jobs que aquests dies estava de moda, no amb la ah pel·lícula, ah uh, A Steve Jobs era un grandíssim insatisfet i l'equip del qual va eren grandíssims insatisfets. Pensa que ells sempre explicaven allò de que anaven en contra d'IBM, no? Perquè no estaven satisfets ni amb el IBM ni amb el Hewlett Packard, etc, etc. I, I la història d'Apple és una història d'èxit, no és una història fàcil, no és una història lineal, no és una història en què tots fossin decisions encertades però tenim lo que tenim perquè el senyor Steve Jobs i el seu equip eren insatisfets. Això en quant a equip sí, i sí. en quant a estructura, uh -huh. jo crec que Apple, la gran lliçó que va prendre el Steve Jobs quan el van fer fora i va tornar, sí. és una lliçó d'organització d'estructura. És a dir, l'Apple que ell i el seu equip d'insatisfets originals van muntar una Apple bastant desorganitzada. I per això va passar el que va passar, no? És a dir, que teníem un gran producte, teníem grans idees, afegíem valor, però no eren capaços de generar valor, de monetitzar-ho i, i al final del dia ser rentables. Quan fan fora Steve Jobs i ell torna un temps després, després de tota l'experiència que va viure fora, ah. una de les coses que va fer més brillant va ser reestructurar Apple i rodejar-se un equip genial d'operacions, estructura, etc etc en aquell moment Apple, i per això parlem no, d'insatisfacció, tenia les dues vertents, no, de dos insatisfechos i la, i la versió de l'equip professional, de l'equip operatiu, etc etc. Estructura i equip, sempre, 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 sempre. M'has fet pensar per un moment en el Pep Guardiola, el gran insatisfet que, que, que no sí. para de guanyar coses. No? Sí, jo, jo crec que és un altre gran exemple. Sí. Crec que en l'esport en tenim molts, en les empreses en tenim molts, i el Pep Guardiola crec que és un gran, gran exemple d'aquest país i mira, que estem parlant de Catalunya, no cal anar als Estats Units. Aquí també tenim exemples d'insatisfets que al final són capaços de somiar en fer les coses diferent, fer-les millor i que la insatisfacció fan, ja dic, un foc intern que permet en qualsevol, jo diria, faceta a la vida, no? Millorar el que existeix i fer-ho millor, apropar-te a la perfecció, que al final és l'aspiració, no? Gràcies, Antoni Renom, CEO de Levante Capital Partners. Gràcies a tu. Fins la setmana que ve.